Rosquilletres. Amb tots vosaltres, Laura Sánchez. Hola! Hola, amics i amigues, des d'Apunt vos donem la benvinguda al concurs que juga amb la llengua com cap altre, el Rosquilletres! Ahí, ahí, ben fort! Ja ho sabeu, estem al Teatre Principal de Castelló. Així continua la nostra competició. Així esbrinarem qui és el nostre classificat, el nostre representant de les comarques de Castelló. Així vindrà, així ho sabrem. Avui tenim dos equips més amb tres concursants de tercer d'ESO. Nosaltres volem saber com som de guapos i guapes. Vosaltres també? Ahí teniu els seus vídeos. Hola, soc Natàlia, tinc 14 anys. Soc alumna del Lluís Matí de Salvador, m'agrada fer esport i estic molt contenta de representar el meu institut. Hola, em dic Inés, tinc 14 anys i soc del IES Matilde Salvador i estic molt contenta de representar aquest institut en el Rosquilletres. Hola, soc Anna, tinc 14 anys, soc alumna de Matilde Salvador, m'agrada fer voleibol i aniré amb molta força per guanyar el concurs. Hola, soc Alina, tinc 14 anys, soc de Romania, fa 12 anys que visc ací i les meves aficions són pintar i llegir. Sobretot m'agrada llegir biografies i llibres d'història. M'agrada molt les matemàtiques i de major vull ser anestesista. Soc Tudor i vaig néixer a Romania. Vaig vindre ací als 8 mesos i ja estic encantada de voler anar a Massora. A mi m'agrada la física, llegir llibres, jugar a videojocs, veure sèries i de major m'agradaria ser físic, ja que així podré desvelar els secrets que s'envolten. Soc José, soc d'Almassora i les meves aficions són l'handbol i sentir música. De major m'agradaria ser químic. Som de Vilarroja. I us desitgem molta sort a tots. Anem a per totes. Sí, sí, els vídeos es fan molt bé, estan molt guapos, molt simpàtics, però nosaltres volem veure-los en persona i els tenim ací, a l'escenari. A esta banda ens acompanyen els alumnes de l'Institut Matilde Salvador, que passen ben fort, amb molt d'ànim. Inés, Anna, Natàlia, vinga, aixes mans. Fort, ahí, la mà ben oberta. Ixa bona ovació, que avui tenim el pati ben ple. L'Institut Vila-roja, d'Almassora, Tudor, Adina, José, avant! Fort! Vinga, anem allí. Els tenim ja ací, els preguntem més cosetes, segur que volen dir-nos alguna cosa que no han dit en els vídeos. Inés, per exemple, has dit que estàs molt contenta, però jo vull saber quines aficions tens. A tu què t'agrada fer en el teu temps lliure? Pues m'agrada estar amb els amics i escoltar música. Música com quina? Quin grup t'agrada a tu? Quin és el teu preferit, que estàs ahí, vinga, a donar-li el play? Pues m'agrada el pop i també m'agrada el reggaeton. El reggaeton, però mullat, mullat. Volem saber un que t'agrada, vinga. Pues per exemple, Bad Bunny. Com es diu, com es diu? Bad Bunny. A veure, que en el pati també diuen el nom. Bad Bunny. Ah, Bad Bunny. Està guai, està guai. Anna, tu a què vols dedicar-te quan sigues major? Vull ser dissenyadora gràfica. Dissenyadora gràfica. I això et ve des de menuda o ha sigut una cosa que has descobert ara mentre estudies? No, des de xicoteta pues, m'agradava dibuixar i pues, vaig parlar una vegada amb ma mare i em va dir que això estava bé i em va agradar. O sigui, que ta mare t'ha recomanat i ha dit, per ahí, filla meua. I alguna altra afició que tingues a banda? Escoltar música també. També. Vinga, recomana'ns un grup voler. Tu. Pues, en valencià escolté Charango, Apencat i Blaumut. Vinga, tres grups, eh? No n'ha recomanat un, n'ha recomanat tres. Perfecte. Natàlia, tu fas esport, t'agrada, no? Esportista. Fas competició, quin esport t'agrada? Jo faig gimnàsia artística, el faig des dels 7 anys i m'agrada molt. No sóc de les més bones, però m'agrada. A tu t'agradaria dedicar-te a això professionalment? No crec que arribaria, però... Bueno, podria. I quin aparell és el teu preferit? Les paral·leles. Paral·leles. És difícil?
Sí. Sí, però amb un poc d'esforç, no? Tots sí. Aconseguís. Com el nostre programa. Molta sort, a veure com ho feu. Molt bé, amb vosaltres, Tudor. Jo estic flipant. Físic i desvelar secrets de la natura. Però això, clar, va unit, no? Tu vols ser físic per això. Claro. I això també, la mateixa pregunta, et ve des de menut o és una cosa que has descobert amb l'edat, amb l'experiència? Hi ha molts canals de YouTube, per exemple, sí. Que es dediquen a la fomentació i a parlar de física. Sí. I parlen de problemes, de coses del passat, com es van descobrir, tot això. I ara mateix està en un tema de la quàntica, com juntar-la amb la teoria de la gravetat i moltes coses. Moltes coses, no? De divulgació física, sí, divulgació. Científica... Perfecte. Molt bé, si continues així, mare meva, arribaràs, no sé, qui sap, algun dia et vegem a la televisió, però no ho sé, reverent algun Nobel, algun premi, alguna cosa. Molt bé. Adina, a tu t'agraden els llibres d'història. Sí. Tenim així les ciències i tenim també la història i biografia. Tu ens recomanes algun llibre, alguna cosa que t'hagi agradat molt, que t'hagi marcat? A mi m'agrada sobretot la família Romanov de Rússia. Mm-hmm. Me fascina l'antic Egipte. Sí. És una història molt bonica i també veure els avanços que fins i tot els tenim avui en la nostra època. Després m'agrada també l'època victoriana. Ni res més, no me sol... Les altres èpoques no me solen agradar tant, és anar més centre en aquestes. Molt bé, èpoques concretes que a tu t'han marcat i que et fan... Molt bé, és important saber la nostra història. José, tu fas handball i també t'agrada la música. Toques algun instrument? No, la flauta ja van, l'escola. La flauta, bueno, la flauta és un instrument, la flauta dolça. Molt bé, i t'agradaria tocar algun instrument si t'agrada la música o és senzillament que a tu t'agrada sentir música? No, a mi m'agrada més sentir música. Sentir. I quin grup t'agrada a tu? Vinga, que així ens mullem avui tots. Pues, per exemple, un grup de pop que s'anomena Coldplay, un altre que es diu Imagine Dragons, molt sobretot bé. Grups anglesos. Grups anglesos, molt bé, hi ha que sentir de tot, s'ha de sentir de tot. Perfecte. Nosaltres comencem amb el nostre concurs, que és el que hem vingut. I abans de continuar amb el concurs, hem de fer la presentació indiscutible. Comprovar que la nostra experta i supersabuda es troba al seu lloc. A mi m'encanta saludar-la. Hola, jurat. Hola, Laura. Hola, concursants. No només estic al meu lloc, sinó que estic totalment preparada per escoltar els participants d'avui. Que crec que han vingut amb moltes ganes de plantar-se en la gran final. Espero que tinguin sort. Sí, sí, perquè la puntuació a batre, ja vos dic que comença i és molt alta. Així que eixim de dubtes i que comence el Rosquilletres. A lletrejar! I ho fem en la primera prova de lletreig. 60 segons de temps corregut, lletregem el màxim número de paraules possibles sense equivocar-nos. Si un concursant s'enganya, el següent agafa el relleu. Si els tres concursants cometeu una errada en la mateixa prova, no podeu participar fins a la fase següent. 7 lletres com a màxim, 100 punts per encert. D'acord? Comencem amb l'Institut Matilde Salvador. Inés, estàs preparada? Sí. Perfecte. Anem amb tu. Temps, ventada. VENTADA. Índia. I amb accent en la I, NDIA. Ajornar. AJORNAR. Coveta. COVETA. Molla. MOLLA. Casolà. Pots repetir? Casolà. CASOLLA amb accent. Blava. BLAVA. Recent. RESENT. Incorrecte, és una C. Anna, jugada. CUT. Incorrecte, és una J. Natàlia, ferro. FERRO. Carrer. CARRER. I fins ací el temps. Ha entrat ixe carrer. Perfecte. Li toca el torn ara a l'Institut Vila-roja. Esteu preparats? En este cas tu, Tudor, comences.
Temps, amagat. A-M-A-G-A-T. Dòcil. D-O amb accent S-I-L. Incorrecte, se t'ha oblidat dir que és accent obert. Adina, regalar. R-E-L-A-G-A. Incorrecte, t'has menjat la G. José, cromo. C-R-O-M-O. Targeta. T-A-R-C-E-T-A. Colla. C-O-L-L-A. Nulera. N-U-L-E-R-A. Gespa. C-E-S-A. Incorrecte, t'has deixat la P. I fins ací, campaneta, que indica que els tres han participat. José, quina veu, eh? Quina veu ben alta per a dir les paraules. Molt bé, eh? Estaran tots contents des de control, que et senten ben bé. Anem allà. 9 paraules correctament lletrejades, 900 punts que pugen per a l'Institut Matilde Salvador. Han lletrejat correctament 5 paraules, per tant, l'Institut Vilar Roja suma 500 punts. No està gens malament, eh? Per començar el nostre programa. Anem a veure com continua la cosa. Avancem! El barbarisme intrus. Prova de polsador. Hi ha un barbarisme intrus amagat entre aquestes tres paraules. Ja sabeu que l'equip que apreta primer el polsador respondrà. Si encerteu 200 punts que pugen al marcador, novetat d'enguany, eh? Perquè l'any passat eren 150, aquest any són 200. Això ho fem dues vegades. Si no l'encerteu, ja rebote, eh? L'altre equip pot fer-se amb aquests punts. Tres paraules que tenim davant. A casa també, jugueu amb nosaltres. Cocotet. Caloret. Pastisset. Vinga, coloret. Caloret. Correcte, el barbarisme intrus és... Caloret, efectivament. En valencià, la paraula calor és femenina i no masculina. Per tant, el diminutiu és caloreta i no caloret. Ahí ho tenim. Caloreta i no caloret. Caloreta és la paraula correcta. Segona ronda de paraules. Haureu de trobar el barbarisme entre aquestes tres paraules. De nou, tete, bonico, milionària. Vilarroja. Bonico. Incorrecte, rebot. Millonària. Correcte. El barbarisme intrus és milionària. En valencià, per a referir-nos a la persona que posseix un o més milions, és a dir, que és molt rica, diem que és milionària i no milionària. Milionària. Perfecte. Nosaltres, el que som milionaris, és en aprendre paraules i això no s'oblida mai. Tenim 200 punts per a cada institut que pugen als seus marcadors. Tenim ganes de més proves? Sí, vinga, doncs continuem. Lletrejat. N'augmentem la dificultat, però tranquils, que n'augmentem també els punts. Així que estarem molt contents de sumar-ne. Segona prova. Paraules fins a 10 lletres, 200 punts per encert. Comencem a l'Institut Matilde Salvador. Esta volta el torn és d'Anna. Estàs preparada? Temps, vigilància. V-I-C-I-L-A-N-C-I-A. Incorrecte, la primera A porta accent. Natàlia, carxofar. C-A-R-X-O-F-A-R. Pardalet. P-A-R-D-A-L-E-T. Brillantor. B-R-I-L-L-A-N-T-O-R. Aiguarràs. A-I-C-U-A-R-R-A-accent-S. Laborable. L-A-B-O-R-A-B-L-E.
R-A-B-L-E. Enrajolat. E-N-R-E-T-A-L-A. Incorrecte, és una A. Inés, detallista. D-E-T-A-L-A. I fins ací el temps. Fantàstiques. Molt bé, xiques. Canviem de concursants. Torna ara, per favor. Silenci al pati, que en sou moltíssim. Si sé que les emocions estan a flor de pell, però els nostres concursants necessiten moltíssima concentració. Institut Vila-roja. És el torn d'Adina. Estàs preparada? Molta sí. Sort, Adina. Temps. Audiència. A-U-D-I-E, amb accent obert, N-C-I-A. Laberint. L-A-B-E-R-I-N-T. Acollida. A-C-O-L-L-I-D-A. Particular. P-A-R-T-I-C-U-L-A-R. Acadèmia. A-C-A-D-E, amb accent obert, M-I-A. Sardinada. S-A-R-D-I-N-A-D-A. Ventilador. V-E-N-T-I-L-A-D-O-R. Respectiu. R-E-S-P-E-C-T-I-U. Monument. M-O-N-U-M-E-N-T. I fins aquí el temps! Adina, Adina, criden, perquè ha fet una molt bona sèrie de paraules. Anem a veure, monumental, eh? T'has quedat en monument, has estat monumental. Vinga, anem a comprovar-ho. 5 paraules correctament lletrejades per part de l'Institut Matilde Salvador. 1.000 punts, està molt bé, eh? Està molt bé. 9 paraules correctament lletrejades, 1.800 punts, que sumen. Atenció, calma, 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 perquè hi ha algú que sempre té l'ull posat en les paraules i un altre ull posat en els marcadors i en la calculadora. Ella és la nostra jurat i ens dirà com va la cosa en l'assumpte d'això, dels marcadors. Jurat, com estem de punts? Fins ara, l'IES Matilde Salvador ha aconseguit 2.100 punts i l'IES Vila-roja n'ha aconseguit 2.500. 2.500. Hi ha molt d'ànim, eh? Hi ha molt d'ànim en el pati de butaques, però hem de dir que la cosa està molt igualadeta, eh? Està molt, molt igualadeta, així que l'equip que aneu per davant, no vos confieu. Sempre ho diguem, les coses en els rosquilletres es capgiren, passa de tot, són molt emocionants, hi ha avançaments d'última hora, així que molt d'ànim, xiques, i vosaltres a seguir amb eixa força, eh? Nosaltres continuem amb un poquet de marxeta, no? Teniu ganes de moure el cos? Teniu ganes? Ja el mogueu prou, ja. Anem a veure, seguim amb els rosquilletres, avant. Ho has sentit? Vos portem un cantautor amb un llarg camí per davant i ja té molts èxits per darrere. Ell és Joe Pasch, d'Alcoi. La cançó que escoltarem es titula Blau, però això no va de colors. O sí, no ho sé, haureu d'estar molt atents a la lletra perquè vos faig preguntes sobre ella. El primer equip que apreta el polsador haurà de respondre immediatament. Si no l'encerta, ja sabeu com funciona. N'hi ha rebot i l'altre equip pot fer-se amb eixos punts. Preparats? Escoltem Joe Pasch i la cançó Blau. Jo sé, i tu saps, que estic ben fart dels teus plors. Ja veuràs com és l'infern dels nostres dies passats.
no tornarà. Jo veig per anticipat com els teus ulls seguiran brollant tota la pena i l'ansietat es mantindran dins del teu cor. Premi Ovidi 2016 millor videoclip, eh? Preciós. Nosaltres, a fer les preguntes. Anem allà. De què està ben fart el protagonista de la cançó? Ara sí, Vila-roja. Dels teus plors. Correcte. Escoltem-ho. I tu saps que estic ben fart dels teus plors. Ja veuràs com l'infern dels nostres dies. Es sentia alt i clar, dels teus plors. Molt bé. Anem amb la segona pregunta. Què veu per anticipat el protagonista de la cançó? Què veu per anticipat el protagonista de la cançó? De nou, Vila-roja. La pena i l'ansietat. Incorrecte, rebot. Heu de respondre. L'ansietat. Ho han dit ells? Incorrecte, la resposta és que els teus ulls, els ulls de la protagonista, seguiran brollant, seguiran plorant. Escoltem-ho. Escoltem-ho. Per anticipat com els teus ulls seguiran brollant tota la pena i l'ansietat. Ahí ho teníem. Quina pena. No volem que cap ull brolli, eh? Si brollem, d'alegria. De moment el que brollen són 200 punts que pugen a Vila-roja. A l'Institut Vila-roja d'Almassora. Vinga, tot es pot decidir en la nostra última prova del concurs. Diuen que és la més terrible, però jo vos dic que és la més xuli, la més emocionant. Jo vull veure-la i vosaltres segur que també. A per ella! A lletrejar! Possibilitat de sumar més punts. 11 lletres, paraules. Fins a partir d'11 lletres, a partir. 300 punts per encert. Molta sort. Última prova de lletreig. Comencem amb vosaltres. Natàlia, és el teu torn. Estàs preparada? Sí. Anem allà. Temps. Senyalitzar. S-E-N-Y-A-L-I-T-Z-A-R. Uniformement. U-N-I-F-O-R-M-E-M-E-N-T. Eixampladora. E... I-X-A-M-P-L-A-D-O-R-A. Autenticitat. A-U-T-E-N-C-I-T-A-T. Incorrecte, era una T. Inés, escolarització. E-S-C-O-L-A-T. Incorrecte, és una R. Anna, concentrarem. C-O-N-C-E-N... T-R-A-R-E-M. Satisfactori. S-A-T-I-F-A. Incorrecte, t'havies menjat una S. Fins així la participació de l'Institut Matilde Salvador. Ara li toca el torn a l'Institut Vila-roja. Molta sort, equip. José, preparat? Sí, sí. Molt bé, a mi sabeu ben forta. Molta sort, eh? Vinga, silenci. Molta concentració.
Temps. Escolaritzar. ESCOLARITZAR. Similarment. SIMIMI. Incorrecte, és una L. Tudor. Sabotejadora. SABOTEJADORA. Inexactitud. Pots repetir? Inexactitud. INEXA. No es pot dubtar en veu alta tant. Adina. Urbanització. URBANITZACIO amb accent tancat. Acomiadament. ACOMIADAMENT. Comptapasses. COMPTA. I fins ací el temps. I tenim, com deien eixes emocions del programa, un empat en la puntuació d'esta prova. 4 paraules correctament lletrejades en esta última prova són 1.200 punts per a cada equip. 1.200, està molt bé. 4 paraules en l'última prova és un gran esforç, En esta segona temporada estem veient equips forteig, forteig. Fins ací les proves d'avui, ara ens queda actualitzar els marcadors i saber com va la cosa. I, per tant, saber el nostre guanyador. Jurat, i se faena és teua. Les puntuacions finals són les següents. L'IES Matilde Salvador ha aconseguit finalment 3.300 punts i l'IES Vila-roja n'ha obtingut 3.900! Guanyadors d'avui! Ahí tenim el seu públic! Sí, senyores. Sí, senyor, ahí ho tenim. Tots drets celebrant-ho. No s'ho creuen, diuen que no s'ho creuen, però ens han ensenyat el que és competir al màxim nivell. Parlem primer amb elles, que també ho heu fet. Si és que ja ho diguem, en cada programa està la cosa sempre molt igualada. Vinga, Inés, Ixacara, com estàs? Bé. Sí? T'ho has passat bé? Sí. Com és l'experiència de vindre a la tele? Pues estàs nerviós al principi, però després se te passa. Després et relaxes, no? I aquests consells que hem donat abans de relaxar-te. Tu què has fet per a relaxar-te? Pues pensar-me que no hi ha ningú ahí. Pensar que no hi ha ningú és un bon consell, Sempre molts digueu, no vos poseu nerviosos, però no digueu com. En canvi, Inés ha dit, pensar que no hi ha ningú, està molt bé, com si estigués al pati de butaques buit, no? Molt bé. Anna, unes paraules al vostre professor, on està, professora? Està per ahí. Vinga, unes paraules, dediqueu-li unes paraules de, no ho sé, d'agraïment, heu entrenat amb ella, què heu fet? Pues moltes gràcies perquè ella ha perdut molts patis per matros, perquè poguerem fer-ho bé, però que els nervis... Pues... Ho heu fet al pati? Sí. Ho heu fet al pati? Quina meravella! I cregueu que ha pagat la pena, Natàlia? Sí. Ha pagat la pena per què? L'hem passat molt bé i pues, el que importa és que hem participat i hem passat un bon temps. Sí, senyor. Un aplaudiment per a elles. Els seus companys que les animen. I tenim uns clars guanyadors. Vila-roja, Dalmasora, Tudor, Adina. Adina està fantàstica. Ho heu fet molt bé, els tres, Adina, conta'ns, per favor, perquè tu has fet una bona sèrie, una bona tirada de paraules. Conta'ns com t'has entrenat. M'he entrenat, bueno, amb les professores, que han estat molt de temps dient-nos paraules diferents. M'he entrenat també en casa, amb mon pare. Li dono les gràcies a mon pare. Pare, un aplaudiment al pare d'Adina. I també utilitzava, no sé si vos heu donat compte, que pegava passes amb els dits. I un a veure, què fa Adina? Pegava què? Passes amb els dits i un pas era una lletra. I cada vegada que dia una lletra, en el meu cap, m'imaginava les lletres ficant-se de color verd i les passes eren cada vegada que dia una lletra.
Imagina't! Imagina't, Dina, eh? Això és un treball quasi físic, no, Tudor? Això és una cosa mig física, ella, no? Com llances colors, fent... Tudor, tu què feies? Jo el que feia era imaginar com les lletres, una vegada les deia, se n'anaven volant. Tenim un equip creatiu. José, això ho has de superar. Un moment, per favor. Per favor, que ja sé que, clar, estem així en una pel·li de ciència-ficció. José, això ho has de superar. Tu què feies? Pues jo m'imaginava el marcador del concurs ahí quan ja està tot muntat en la televisió i m'imaginava que s'anaven posant les lletres. Que s'anaven posant. Sí. I també t'imaginaves els punts pujant, sí, no? I guanyant, clar, com m'ha succeït. Vinga, un aplaudiment. Anem a veure si la imaginació pot arribar a portar-vos a bon port, perquè ara ve un moment en el que la realitat s'imposa. Anem a veure si el centre d'avui ha aconseguit superar fins ara la màxima puntuació dels programes que estem fent ací a Castelló. I això ho sap la nostra jurat. Tenim un centre que era el que havia aconseguit aquesta puntuació. Qui era i quants punts tenia jurat? Doncs el centre que major puntuació va aconseguir és l'IES Joan Baptista Porcar de Castelló, que va sumar 5.800 punts. I clar, el nostre guanyador d'avui, l'IES Vilarroja, amb eixos 3.900 punts, no podrà accedir a la gran final. És que eren uns fenòmens, així que els equips encara han de vindre. Ja sabem que l'esforç ha de ser molt gran perquè han de superar 5.800 punts els que vinguen a competir ací, a Castelló, si volen anar a la gran final del Rosquilletres i representar a Castelló i les seues comarques. La cosa està forteta. Baixem per avui nosaltres la persianeta del Rosquilletres perquè això s'ha acabat. Ens anem a buscar més paraules per a poder continuar fent un altre bon programa. Donem les gràcies a l'Institut Valencià de Cultura, als treballadors i gestors que fan possible que fem el programa ací, al Teatre Principal de Castelló. A vosaltres, que esteu sempre darrere de la pantalla esperant-nos per a veure'ns cada matí. Gràcies, amics i amigues. Fins al pròxim Rosquilletres. No vos el perdau. Adéu.